Plaça Sant Pere, plaça de les Puntaires, plaça d'Incisa in Valdarno, plaça de les Mines de Can Palomeres, plaça Vicenç Ferrer. Passejant per Malgrat de Mar, un té la sensació que bona part de places i placetes del municipi hagin escollit el mateix moment per rentar-se la cara. Actualment, tots aquests espais es troben en obres. Des del consistori malgratenc es justifiquen els treballs amb l'argument que en la majoria dels casos ja estaven previstos i que es tracta d'antigues reivindicacions dels veïns dels barris afectats. A la plaça de les Mines de Can Palomeres s'ha formigonat el terra, que abans era de sorra. També s'han habilitat zones per a plantar-hi arbres i vegetació i, a més, s'han instal·lat aparells per a fer exercici. Les obres les realitzen operaris municipals. També s'ha contractat de manera eventual persones del municipi que estaven a l'atur. La plaça de les Puntaires també es troba a potes amunt. S'estan acabant d'enllestir les voreres, la canalització del servei d'aigua i també s'habilitaran espais per a plantar-hi arbres. Els treballs que es fan a la plaça Sant Pere consisteixen bàsicament en eixamplar-la. S'hi posaran bancs, arbres i es faran les voreres més amples. Un parell de carrers més amunt, a la plaça d'Incisa in Valdarno, operaris del servei de jardineria instal·laven aquest divendres un nou sistema de reg per als arbres. I des d'ara, un monòlit de granit presideix la plaça Vicenç Ferrer, que servirà per homenatjar la seva figura. Més endavant s'hi posarà una placa amb el seu nom. La inauguració oficial del monument està previst fer-la de cara al mes de juny.